Avui és dilluns. Estava pensant que sempre em descuido comprar alguna cosa i just en passar per la meva botiga Condis he vist que han creat l'aplicació que necessito per a la llista de la compra. Me l'he descarregada directament al meu mòbil des de la QR d'un cartell. L'aplicació es diu Mi Condis i també es pot descarregar des de la web www.micondis.es. Està disponible tant per a plataformes Apple com Android. Dimarts vaig en cotxe i recordo que a casa queda poca aigua. Amb l'aplicació Mi Condis puc apuntar-ho a la meva llista de la compra amb una simple gravació de veu. Ja és dimecres. De camí cap a la feina penso que falta sal a casa. Ho teclejo a la meva llista de la compra. Dijous, hora de berenar i s'ha acabat la llet. Cap problema, escanejo el codi de barres i afegeixo la llet a la meva llista de la compra. I si no té codi de barres, li faig una foto i ho afegeixo també a la llista. També pots conèixer les promocions i ofertes de Condis al teu mòbil i fins i tot consultar les qualitats nutricionals de cada producte. Un cop tens la llista de la compra a punt, pots enviar-la amb un sol clic a Condisline, al teu súper a la xarxa. A Condisline només has de completar la teva cistella i finalitzar la comanda. Demà divendres ja tindré la compra a casa. Aplicació mòbil Mi Condis, la llista de la compra intel·ligent.